Per alguns, els àudios que deixem als boomers, és a dir, més de 5 segons al WhatsApp, són un malson. En canvi, pels que deixem petits podcasts, se'ns converteix en una oportunitat com és el cas, ja que avui ens comuniquem a través de WhatsApp amb... Alguns recordem amb nostàlgia aquells èxits cinematogràfics que als anys 80 ens van deixar frases com derecha tercera, izquierda tercera. Parlem, evidentment, de Karate Kid. Avui hem tingut la sort d'intercanviar-nos uns whatsapps amb Ramon Virgili, una persona que ha dedicat la seva vida a la pràctica del karate. Qui és el Ramon Virgili a nivell esportiu dins el karate? Explica'ns una mica la teva trajectòria. Hola, Xavi. Bona tarda. Doncs la meva vessant competitiva va començar cap als 15-16 anys. Jo portava entre 2 i 3 anys fent karate. Era cinturó marrón i vam començar a haver-hi campionats i jo ja volia anar-hi. I l'últim campionat que he fet tenia jo 38 anys i va ser un campionat de Catalunya. I estava ja més pensant en entrenar i ensenyar que en competir. Aleshores, el meu currículum seria haver participat a campionats d'Europa, haver guanyat campionats d'Espanya, haver tret medalles a campionats d'Europa, haver quedat campió de Catalunya individual i per equips en campionats d'Espanya i com a seleccionador i entrenador també molts campionats. De fet, vam guanyar el campionat d'Europa de regions, que va ser l'única vegada que es va fer a nivell regional i vam participar com a Catalunya i vam quedar subcampions d'Europa, fent la final amb Turquia. Va ser un campionat molt interessant a nivell de seleccionador. Quan parlem d'aquest nivell esportiu, suposem que darrere hi ha d'haver també molta preparació física. Com es prepara un karateca per competir a aquest nivell? La forma de preparar-los és molt físic. Bàsicament, hi ha una part tècnica, però un campionat en aquella època durava 2 minuts cada combat. I el fet d'estar lluitant hi ha una tensió molt gran i si no estàs ben preparat físicament a nivell de cardio, a la que portes 30 segons et fons. Aleshores, sí que fas molt cardio. Jo recordo que anava a córrer, pujava escales, baixava escales, feia la curs navet, o sigui, l'entrenament era molt físic, moltes repeticions, molts multisalts, molt treball amb company, o sigui, molts combats per anar-te habituant. Després hi ha una vessant de visualització en la que tu t'has de veure lluitant, quina tàctica, quina estratègia utilitzaràs en el combat. Pensa que un campionat, per exemple, eren entre uns 5 o 6 combats pel matí, continuats. Era per liguilles, o sigui, anaves competint, anaves eliminant i anaves seguint i al final, si arribaves a la final, la feies i si no, res, cap a casa i esperar la propera. Actualment els campionats són a 3 minuts i llavors el físic realment és més important. Actualment també és molt més atlètic en el que es puntuen determinats gestos que són més difícils de fer. I aleshores, el competidor s'ha de preparar molt físicament. Jo anava a córrer molt, això és el que més feia, sobretot intentant fer pujades, sprints, moviments de molta intensitat. MMA, full contact... Sembla que són disciplines que van a més, poder fins i tot més que disciplines tradicionals com el karate. Creus que és així? Creus que estem en un moment en què aquelles disciplines que aporten espectacle estan per sobre de les que tenen altres tipus de valors? Avui dia s'ha posat molt de moda, concretament l'MMA. Aquí hi ha molts diners invertits, hi ha molta propaganda i, lògicament, això fa que les marques, les televisions, els canals siguin molt més accessibles que un campionat d'Espanya o un campionat d'Europa de karate que té menys visualització. També hi ha molta diferència. M'estàs dient esports que es practiquen al cau dins un ring i és bàsicament esport. Hi ha de contacte, però esport. Aquí hi ha poca vessant marcial. Es preparen bàsicament per guanyar molts diners i aquí hi ha molts conceptes que poc tenen a veure amb el que seria un art marcial com el karate, el judo,
al Kung Fu o a l'Aikido. Sí que aquesta gent, la majoria, sobretot els primers, havien començat amb arts marcials, però ara ja molts estan especialitzats en l'MMA. Full Contact va ser una mica a l'inici, va ser un art marcial que va començar als Estats Units i va ser el que va posar de moda una mica una barreja entre el que seria la boxa i el karate. I això ho van posar bastant de moda els americans, que van ser una mica els pioners amb això. Però actualment l'MMA, com et deia, té una vessant televisiva molt gran, unes inversions molt potents i això fa que sigui molt visual i molt conegut per molta gent. A qui recomanaríem i el per què la pràctica del karate? El karate és molt recomanable per tothom, perquè el que fa és ajudar-te a autoconèixer-te més, a saber quins són els teus límits, quina és la teva velocitat, quina és la teva força, quina és la teva resistència, sobretot la teva coordinació, fa que milloris en molts àmbits. És bastant espiritual. Ja et deia, jo crec que el karate és excel·lent per qualsevol persona. Independentment de l'esport que després vulgui fer, és igual, tu pots ser atleta i fer karate, pots ser triatleta i fer karate, pots ser futbolista i fer karate o jugador de bàsquet i fer karate. Complementa perfectament en qualsevol. T'estic parlant també de la vessant marcial, no de l'esportiva. És difícil combinar campionats de karate amb ser jugador de bàsquet, per exemple. Però sí que és un complement excepcional d'autoconeixença. Aleshores, per exemple, jo vaig començar al col·legi, en un dels col·legis últims que estic ara donant classes, i em va ser curiós que el director, quan em va conèixer, em va dir, mira, als alumnes m'és igual que aprenguin karate o no aprenguin karate. Vull que aprenguin educació marcial, sense ser militar, però sí que volia que aprenguessin més valors i conceptes i educació més que el que seria tècnicament el karate. Em va semblar curiós que li era igual que canviessin de cinturó o que competissin. Bàsicament volia això, que aprenguessin valors. Com definiríem el karate filosòfica i tècnicament? El karate és una art marcial japonesa i aleshores, com et deia abans, va vinculat molt al budisme. No aprofita la inèrcia dels adversaris, com és el cas del judo o l'aikido, en el que hi ha un contacte físic més directe. El karate és un esport més de distància, en la que es basa una mica en les defenses i els cops, que es farien bàsicament amb braços i cames. Aleshores, hi ha un concepte de distància en el que és complicat aprofitar la inèrcia d'un adversari. No hi ha normalment moviments on ens agafem, però sí que, com et deia, són cops. La vessant filosòfica, com seria el budisme, una mica. La concentració, sobretot, la relaxació, l'autocontrol, la velocitat i una mica el fet de tenir-se que concentrar fa que facis també meditació per aprendre el tema de la respiració, que és molt important, sobretot el tema de respiració abdominal, o el que seria el control del hara, que en aquest cas seria el centre del cos, la zona que tindríem una mica entre els genitals i l'ombligo. Seria la zona del hara, que li diem, que és una mica el punt central del cos. Però sí, és molt oriental, molt budista. Com s'obté i què significa a partir del cinturó negre, el primer, el segon, el tercer dan, i fins on es pot arribar? El tema dels graus, que seria els cinturons, normalment comencem, jo t'explicaré una mica com van, en el cas del que serien els adults. És el cinturó blanc, groc, taronja, verd, blau, marró i negre. Normalment una persona, si practica entre 2 o 3 cops per setmana i s'ho pren una mica en sèrio, amb 3 anys pot obtenir el cinturó negre. Un cop em van dir que comences a aprendre a fer karate quan tens el cinturó negre. Fins aleshores, tu practiques, però quan realment aprens el que representa, el que és a partir del cinturó negre.
I al principi, quan em van dir això, vaig pensar, bueno, no serà així, però realment és bastant així. Tu pensa que per exemple, 1.000 persones que comencen a fer karate, el cinturó groc potser n'arriben 800 i al final el cinturó negre només n'arriben 100 dels 1.000 que han començat, perquè bueno, és complicat, no és senzill i has de tindre una disciplina i una continuïtat. El tema dels dans, una vegada tens el cinturó negre, tu després de 2 anys et pots examinar per segon dan. Als 3 anys et pots examinar per tercer dan. Als 4 anys per cinquè dan. Aquí a Espanya, fins no fa gaire, el màxim que hi havia era un setè dan. Ara ja portem uns anys en els que els professors i els mestres ja fa molts anys que estan dedicats i ara ja tenim novens dans. Inclús va haver-hi un, si no recordo malament, que va tindre el desè dan, que són persones que bàsicament han dedicat la vida a l'ensenyament i a la pràctica del karate. Estem parlant de persones ja que són grans. La gent moltes vegades vincula el dan a que aquest és més fort que l'altre o pega més o sap fer més coses. No, bàsicament és que portes molts més anys de pràctica. Lògicament, els primers dans són per examen, t'has d'examinar, fins al cinquè dan són exàmens que has d'anar passant. Hi ha un tribunal de graus a la federació que et fa passar un examen. Però a partir del cinquè dan ja són anys i anys que portes practicant i fent i ensenyant karate. Quina és l'edat òptima per començar i a partir de quina edat ja no s'aconsella començar la pràctica del karate encara que tinguis una forma física acceptable? Mira, Xavi, aquesta pregunta m'agrada molt perquè me l'han fet moltes vegades i jo sempre he dit el mateix. El karate no té edat, és a dir, pots fer-lo sempre que vulguis. De fet, el karate s'adaptarà a tu. Tu no t'has d'adaptar al karate. El karate és molt recomanable per gent jove, per infants, pel tema de la disciplina una mica, de la coordinació, del treball físic, de la concentració i el mateix seria per la gent gran. Lògicament, una persona gran no pot fer les coses tan ràpides ni tan fortes com una persona jove, però, com et deia, el karate s'adapta a tu. No té edat, el karate no té edat. Jo conec una persona concretament que amb 82 anys no fa gaire va treure's el cinturó negre. És a dir, no li pots exigir el mateix a una persona de 80 anys que a una persona de 25, però això en cap àmbit. Però el karate sempre aporta, sempre ajuda. De fet, aquesta persona, el karate l'ha ajudat molt en ell mateix. A part dels títols, les medalles, l'experiència a nivell esportiu que t'ha portat la pràctica del karate, a nivell personal, què creus que ha portat el karate en el Ramon? En tots aquests anys el karate, lògicament, m'ha aportat moltes coses. Sobretot serenor i autocontrol a la meva vida, en tots els àmbits, a nivell laboral i a nivell personal. Sempre m'ha portat aquest punt de tranquil·litat, de confiança, de serenitat i això m'ha ajudat en moltes coses. A part, el mateix que qualsevol altre esport, els amics, la gent que has conegut tan interessant i que t'han ajudat tant i aleshores, clar, això sempre és bo, però crec que això és una cosa que està en tots els esports, que coneixes gent molt maca, molt interessant i que són ja amics per tota la vida. Alguna vegada has fet servir el karate per protegir-te a tu o alguna altra persona? Sí, Xavi, sí que l'he fet servir, sobretot de jovenet. Pensa que estem parlant d'una època cap allà a l'any 80, 82, 83, on, per exemple, als col·legis estava permès que el professor et girés la cara d'una bufetada o et piqués amb una regla a les mans. O sigui, jo vinc d'una època on tot era molt diferent a nivell de baralles. O sigui, tu sorties del col·le i ja quedaves amb nanos per barallar-te. I era lo normal. I arribaves a casa i els pares et veien amb el nas ple de sang o amb un morat i què ha passat? No, que m'he barallat. Bueno, doncs res, neteja't la cara.
O sigui, no era... Avui dia seria cosa de psicòleg i psiquiatre el fet de que un nen arribés cada 2 o 3 dies amb sang a la cara. Estem parlant d'una altra època on tot això era molt diferent. Però sí que una vegada van intentar-me atracar, no, 2 vegades, tens raó, 2 vegades l'he fet servir. Bàsicament, jo em vaig criar al barri xino de Barcelona. Aleshores, allà hi havia una mica més de delinqüència que a altres zones. I sí que el vaig tenir que utilitzar 2 cops. Les 2 cops me'n vaig sortir, però jo crec que és més per actitud que pel fet de que fes karate. Conec gent que ha fet karate i no s'ha barallat mai amb ningú, i gent que no ha fet karate i s'està barallant cada 2 per 3. O sigui, no va vinculat. Crec que és més per actitud. Jo no sé com respondria avui dia si algú em vingués a prendre els diners o el mòbil o alguna cosa així, no ho sé. Crec que t'hi has de trobar, ningú sabem com ho faríem. Potser li donaria ràpidament el mòbil, la cartera, aixecaria els braços o no, o intentaria sortir-me'n, no ho sé, la veritat és que no sé com ho faria. Mira, tinc una anècdota que si vols te l'explico, d'un alumne que jo tenia, que en aquell moment aquell noi, que t'estic parlant d'un noi que devia tindre 21, 22 anys, era cinturó taronja, groc o taronja, ara no recordo ben bé, però em va dir que va tindre una moguda a la discoteca. Llavors va estar a la discoteca i van vindre uns i que sí, que sí no, que van començar com una mena de rifirrafe. I ell se li va ocórrer dir-los que no volia problemes, que ell era cinturó negre de karate i que després, si utilitzava això, tindria problemes. Doncs només pel sol fet de dir això, els altres van fer un pas enrere i va evitar qualsevol conflicte. O sigui, el vaig felicitar perquè vaig pensar, ostres, sense fer ni un cop, has utilitzat, només dient la paraula karate, has evitat un problema. O sigui, el vaig felicitar perquè em va semblar molt intel·ligent per part seva el fet de només dir que ell era cinturó negre de karate i que no volia evitar, o sigui, no volia problemes. Aleshores, de fet, mira, va tindre la sort que els altres no van voler-ho posar en pràctica. Quan de vegades veus alguna competició per televisió, et dona la sensació de que hi ha uns protocols basats en el respecte importants en la pràctica del karate. És així? Doncs sí, sí que hi ha altres components que no hi ha en altres esports. Diguéssim, la manera de saludar, la manera de respectar, que s'utilitza el que seria el karate, va més enllà del que seria l'esport en si. Sempre hi ha molt respecte cap al company, cap a l'oponent i cap a la persona que tinguis a prop de quan fas arts marcials, perquè necessites un grau de concentració molt alt a l'hora d'executar-ho. I aleshores sempre, per davant de tot, hi ha la humilitat i el respecte cap a tothom que tenim a la classe. I això és una cosa que sempre poso jo molt en valor. Actualment hi ha poca humilitat en general i aleshores al karate sempre intentem que la humilitat formi part del que seria l'ensenyament. Que altres esports, per exemple, quan es guanya, es crida, no sé, es fa algun tipus de gestos que a mi personalment no m'agraden. Està molt bé guanyar, però has d'estar bé també quan perds. En la vida, per desgràcia, es perd més vegades que es guanya, amb la qual cosa has d'estar més preparat per perdre que per guanyar. I el fet de que molta gent no sàpiga ni guanyar, a vegades em sembla trist. I aleshores en el karate sempre intentem que aquesta vessant tingui molta importància. A vegades s'aconsegueix i a vegades no, evidentment hi ha gent de tot tipus. Però sí que això dona un valor afegit a lo que fem, a nivell sobretot esportiu.